3.000 persones han vingut fins a Sant Joan de les Abadesses per assistir a la primera edició del Clownia, un festival de música, però també de circ i teatre. Una mica com està organitzat el Clownia. Mira, doncs, aquí darrere tenim l'escenari principal on es fan els concerts de nit. Allà darrere tenim l'àgora, que fan els espectacles de tarda. I què més? I l'escenari del poble on es fan bàsicament els espectacles de matí. I la zona d'acampada, no, també? La zona d'acampada, que hi ha dues zones, hi ha també dues zones habilitades per furgonetes i caravanes i tota la zona de pàrquings que està aquí darrere del recinte principal. Com us sentiu actuant al vostre poble i estrenant la nova gira La Tempesta? Home, la veritat que estrenar-lo a Clownia, que és la ciutat que ja feia molt temps que havíem imaginat i que ara és real, és una cosa molt especial per nosaltres. Ets membre de l'organització, però a més toques a un grup de música. Com ho veus tot plegat al Festival Clownia? Pues molt ben muntat, no? Jo trobo que ha estat un èxit, tant d'assistència com d'organització. Estic molt content, la veritat. Com a músic, t'hagués agradat tocar-hi? Sí, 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 clar, i tant, sí, sí. Per l'any que ve, proposaries els... Sí, sí, sí. A més, he fet una banda nova, que és Falsiots Ninja, que jo trobo que és molt més adient per aquest festival que amb els Main. Guanyadors del concurs O Happy Day de TV3, i aquí tenim el Gerard, el seu director, el director de Déu de Veu. Bona tarda. Bona tarda. Bé, de fet, acabeu de tocar ara mateix aquí al Festival Clownia a Sant Joan de les Abadesses. Com ha estat això? Una experiència brutal. No havíem actuat mai davant de joves d'aquesta edat. Normalment la nostra franja d'edat són gent gran i petits, però gent jove de la nostra edat, no havíem actuat mai davant d'ells. I a un exterior, i a una plaça major, ha sigut brutal. La gent entregadíssima. Jo estic emocionadíssim, la veritat. Ja se't nota, eh? Ja se't nota. I els altres com esteu? Com heu vist aquesta experiència? Bueno, això ha sigut molt fort, perquè des del principi estàvem com ballant, i se sabien les cançons i les cantaven amb nosaltres, cançons que normalment no canten. Ara, fins l'octubre, tenim pràcticament un bolo cada setmana per les Catalunyes. Durant el mes de maig i les dues primeres setmanes de juny estarem dintre la Pedrera fent un petit cicle de cançons a capella, i després estem al festival, com a coses importants, al Festival del Grec, al Festival de Conte Negros, al Festival de Cap Roig, i l'any que ve un segon CD. I bueno, estem molt contents i molt feliços. Des de Clownia us saludem als adolescents.cat i a la festa.cat. Som Déu de Déu! Estem a la zona d'acampada del Festival Clownia i anem a veure quin ambient s'hi respira. Vaig caminant com el firaire, pres del seu vent sota els estels, des de la Barcelona al Caire. Com us ha acudit venir aquí i fer una paella, justament? Bé, doncs ja que venim, doncs fer-ho bé i menjar una mica bé, no? Quants heu vingut? Quanta gent? Hem vingut dos. I des d'on? Des de Vilafranca del Penedès. Ben preparats, no? Amb taula, rulot... Una mica. Ahir veu una de concert? Sí, vam estar fent fotos amb bus i catarres i tot. I què és el que més us va agradar? Bus. Moltes gràcies, nois, i bon profit, que això té una bona pinta. Sí. Suculent, eh? Per quan vulguis parar el teu... Què és el que més podeu destacar d'aquest festival de moment? Destacar? Bon rotllo, que hi ha molt bon rotllo entre tots. No és allò que... tothom som de mateix, a pinya, diguéssim. I l'organització també del grup de xarango que ha fet així, que ha estat impressionant, que al moment no hi ha cap fallo i que els donem les gràcies per organitzar un festival així. Bueno, i ens va agradar molt Buos i sobretot que trobes gent de molts llocs, i això és el que mola més, i coneixes molta gent. Coneixes molta penya. D'on sou vosaltres? De la Bisbal d'Empordà. Totes dues. Sí, totes dues, hem vingut. I heu vingut aquí a acampar també i a passar-vos-ho molt bé, no? Sí. Què esteu veient fins ara? És la primera experiència en festival? Sí, és el primer cop. Quants anys teniu? 16. 17. Molt bé, noies, doncs que us ho passeu molt bé. Quin festival us esteu muntant, no, aquí? Ara dinant som 14. I des de... 16. 16. Des d'on heu vingut? De Camprodon, d'aquí al costat. D'aquí al costat ja esteu acampant. Home, clar, home, hi ha els Mossos, llavors ens hem de quedar a dinar, hem de fer gasto.
de fer gasto aquí a la comarca, no? Què et sembla? Clar que sí. No? Molt important la crema del sol per aquest festival, no? Sí, molt important, perquè si no ens cremem. Us ha passat, no? Ja veniu previngudes. Sí, ara ja sí. Un cop t'has cremat, és important posar-te crema. Heu vingut per la música, per la festa, per què? Jo crec que hem vingut per una mica de tot, no? Per la música, la festa, l'ambient, no? Una mica. Com heu vist l'ambient que es respira al Clàunia? Bé, molt guai, molt guai. De tranquis, no? Una mica? Sí, sí, totalment. Us ho imaginàveu així? Més o menys, jo crec que sí. Com una família, no? Sí, sí, tots som molt amics. Heu conegut a gent nova aquí al festival? Sí, bueno, per aquí. Algun noviet, algun... No, això encara no. T'agradaria, no, per això? No, estaria malament. Es lliga molt a Clàunia, és la pregunta aquesta. Jo crec que si busques, trobes. Home, una mica de peste feu, eh? Gràcies. Demà, quan arribeu a casa, sisplau, dutxeu-vos tots plegats, vale? Vinga, adeu! Dale esquina que miram, dale guerra al que espera, dale amor a la guerra. Calma la prisa, dale al cabreu sonrisas, dale tiempo a tu instinto. Tinc al meu costat el cantant de xarango, l'Alguer Miquel. Alguer, bona tarda. Bona tarda, què tal? Ells són els promotors, coincidint amb el llançament de Som Reu, doncs d'aquest festival. Com heu vist la primera edició d'aquest festival al Clàunia? Doncs estem contentíssims perquè la gent va arribar a primera hora, van començar a gaudir els concerts des del matí, ahir tot el dia va ser una passada i sobretot contents de l'ambient que hi ha, de l'ambient que respira i molt feliços de com ha anat tot. Els grups també molt contents de tocar, per nosaltres ha estat un èxit. Ens podem aventurar a dir aleshores que hi haurà una segona edició del Clàunia? Encara no ho assegurem, però per poc que tinguem una mica d'energia ho tornem a muntar segur, perquè, bueno, és que ha estat una experiència molt bonica. A més, aquí dalt no hi ha gaires festivals de música i poder-lo muntar aquí per nosaltres és un ple, o sigui que si tot va bé l'any que ve ho repetirem. Aquesta nit, a més, estrenen La Tempesta, la seva gira del disc Somriu. Com ho teniu? Molt bé, amb moltes ganes de pujar a l'escenari, de tornar a tocar, perquè portem molts mesos des que vam començar a gravar el disc i tot això, doncs que estem fent la feina al local d'assaig, però tenim ganes ja de començar una gira, de començar a anar de poble en poble, i avui ens estrenem aquí i tornar una mica a la batalla, que és el que ens agrada. Hi ha hagut molta gent, però, que s'ha quedat sense entrada. Sí, sí, és que no ens pensàvem, quan ho vam proposar no les teníem totes i en 14 dies es van esgotar, i estem molt feliços i ens sap greu per la gent que no ha pogut venir, però bueno, hi haurà molts concerts aquest estiu i potser l'any que ve, si tot va bé, hi haurà una altra edició, així que els convidem. A la propera edició, aleshores, serà en un lloc més gran o teniu plantejat fer-ho així amb ambient caliu familiar? Bueno, encara no ens ho hem plantejat, però intentarem potser que no sigui al maig, perquè aquesta nit a les tendes ens han tingut una mica de fred. De rasca, eh? Sí, però la gent jo crec que s'ha espavilat i han dormit juntets i això fa passar el fred, també. Pels qui no heu pogut estar aquí al Clàunia, que sapigueu que també estaran al Canet Rock. Com veieu aquest mític retorn del festival? Doncs estem molt contents de ser-hi, per nosaltres ens va arribar com un festival mític, una cosa molt bèstia, i comptin amb nosaltres, és molt guai, i a part, nosaltres diem que si la gent que hi va ser llavors ve, serà un festival especial de veritat, perquè vindrà gent molt gran i tota la canya de la gent jove, així que esperem que vingui tothom. De fet, els nostres pares ja han estat, no? I aleshores és un festival bastant important. Sí, és aquell festival on els nostres pares no ens explicaran ben bé el que hi van fer, però tots sabem que van estar allà liant-la. I res, contents, a veure si tornen. A més, aquesta setmana han anunciat que també aniran, creuaran el xarco i aniran a Nova York. Això és com un petit somni. Són coses d'aquelles que el primer dia que vam començar a quedar nosaltres i a fer cançons al local d'assaig, no t'imagines que un dia la gent se les pugui estimar, que les canti, però que passi és molt difícil. Nosaltres ens sentim superafortunats de tot el que ens està passant i ara viatjar a Nova York amb el grup i és una aventura d'aquelles de somni totalment. I molt contents, a veure com serà. A més, puc donar l'exclusiva que, de fet, la gent que va assistir a la Fàbrica d'Ama, la preestrena de La Tempesta, va poder gravar i va poder enregistrar la intro d'aquest festival. Exacte, avui sonarà per primera vegada i sentirem totes les veus que la Fàbrica d'Ama ens van ajudar a dir Somriu i La Tempesta, que sona superpotent. Doncs així esperem que es vagi superbé La Tempesta i que sigui un molt bon començament. Moltes gràcies per estar aquí i amb moltes ganes de començar. Amb la samarreta del Clàunia? Com és això? Però la samarreta ens l'hem fet nosaltres.
Us l'heu fet vosaltres, a veure, ens la podeu ensenyar a càmera? Clownia Festival, darrere ens hem ficat Charango i Teta Flowers, que és el nom del grup. Del grup vostre. Sí, I veig que tu t'ho has passat molt bé i has lligat molt, no? Algun vampir t'ha atacat. Jo no he lligat. No, no. Un vampir t'ha atacat a mitjanit. Una maledicció, assaltant com la nit a les taulades. Arrenca'm el desig amossegat. Escenari del Clownia, on d'aquí molt poques hores tocarà Charango, el grup promotor que ha organitzat tot aquest festival, i ja veurem d'aquí poques hores a veure què passarà. Jo sóc músic de carrer, del teu pas sóc titellaire, deixo l'alegria a l'aire, per quan vulguis parar el temps. Desespera, educar la sang al seu verí. Sobre la pell el sol ens crema. Si estem junts, crema la nit. Malgrat camino sense cap casa, sóc l'aixopluc dels teus petons. Vinc a encendre foc a la plaça. Quasi les 7 del matí, la veritat és que ens ha encantat estar aquí a la primera edició del Clownia Festival, però ara ja toca anar a dormir. Bona nit, muah! Perquè explotin el teu cos.